Des de Crida pensem que la salut no és un negoci i els darrers anys hem estat observant com els diversos governs sociovergents que han estat dirigint el país han estat externalitzant i privatitzant una sèrie de serveis que pensem que són bàsics per a la ciutadania. Per nosaltres aquesta situació és una mostra més de les desigualtats que genera un model com el model neoliberal i creiem que aquest Ajuntament podria fer molt més que el que està fent avui en dia per acompanyar els seus ciutadans en matèria de salut. Des dels infants que tenen trastorns de l'aprenentatge fins a la gent gran que comença a tenir deterioraments cognitius i demències, hi ha tota una sèrie de polítiques que pensem que s'haurien d'engegar. Començant per un centre de dia on poguessin ser ateses les necessitats dels més grans i passant per la col·laboració amb les entitats del nostre municipi que treballen en l'àmbit de la salut mental, de la salut dels infants, acompanyant-les i ajudant-les a poder fer realitat els seus projectes. Soc la Marina Altés i soc candidata per Crida Premianenca a les eleccions municipals.